Imagino amb tanta feina. Consellera Esther Capella, molt bon dia. Molt bon dia. Molt bon dia. Estava escoltant tots aquests dubtes de l'advocat Marc Molins. Bé, ja ho saben, que en dret tothom planteja, doncs, pot plantejar posicions diferents. El Marc Molins és un gran advocat, però que això, jo comparteixo el que ell diu. Si hem de posar en joc salut, vida i exercici ple democràtic dels drets, és evident que en aquesta situació en la que estem, doncs les condicions ens porten a que per preservar la salut i la vida, doncs el 14 de febrer és una mala data, si se'm permet aquesta afirmació. El que ja no estic d'acord és amb el plantejament que el decret plantegi dubtes. Primer, perquè em permetran que ho digui així de contundentment, no hi ha una previsió legal per plantejar un aplaçament de les eleccions, amb independència que tinguéssim llei electoral. El problema no és que, perquè tampoc la LOREC, la Llei Orgànica de Règim Electoral General, preveu un aplaçament o una suspensió. I si mirem l'entorn i el context europeu i de tot el món, doncs hem tingut exemples diferents. Els Estats Units han celebrat unes eleccions, no cal que els hi digui la situació en la que es troben de pandèmia, i mirin com haurà de prendre possessió avui el president dels Estats Units. Però, per exemple, a França, la segona volta la van suspendre. Iniciada el procediment electoral, van tenir que suspendre la segona volta. Portugal què ha fet? Portugal no ho suspèn perquè no hi ha la previsió constitucional. Però, per exemple, País Basc i Galícia, amb l'acord dels grups parlamentaris, ho van suspendre. Catalunya, amb l'acord dels grups parlamentaris, posposa la data. I només hi ha un problema. Quin és el problema que es planteja? Doncs que un grup parlamentari considera que el 30 de maig, alguns diuen, bueno, la data pot ser no sé què i tal, però qui s'oposa contundentment a un fet que és la data és el PSC, i en aquest cas qui encapçala la llista o qui encapçalarà la llista del PSC és el ministre de Sanitat, que té doncs l'ampli ventall de la situació de la pandèmia a Catalunya i a tots els indrets de l'Estat. És més, li reblo el clau. Qui té capacitat per doncs, limitar drets fonamentals a través de tràmits legislatius són les Corts Generals. L'estat d'alarma que es va dictar en el mes d'octubre podia haver previst determinades situacions en relació a conteses electorals, perquè ja tenia un antecedent previ, País Basc i Galícia. I en aquest cas, l'Estat, doncs, i en aquest cas el ministre de Sanitat, tampoc va fer la previsió. Jo li plantejaria, home, la previsió quina hauria d'haver estat? Per exemple, que el vot per correu fos fins al dia abans de les eleccions, que la jornada electoral no fos en un únic dia. Això Catalunya no ho pot preveure i no ho pot legislar. Només és l'Estat qui ho pot legislar en aquests moments, fruit de l'estat d'alarma. El Marc Molins diu que no, diu, però jo insisteixo en aquesta qüestió. I llavors ja li plantejo una altra qüestió sobre la taula. En aquests moments, jo ahir la tarda vespre, a última hora de la tarda, tenia 590 persones a la unitat, tenia les dades de la unitat de cures intensives. Avui al dematí, a primera hora del dematí, a les 8:30 del dematí, 613 persones a la unitat. La comptesa electoral significarà la previsió de mobilització en una única jornada electoral, altra cosa és que hi vagin o no hi vagin, 5 milions de persones per anar a votar. La previsió també feta, en aquest cas, pel síndic de Greuges, de quina és la forquilla de persones que poden estar confinades el 14 de febrer. Ratllen les 200.000 persones. Consellera, em permet que... Mire, en aquest sentit... No, la interrompeixo sí. Perquè puguem mirar una mica endavant. És a dir, tot això diríem que són tots els arguments que ha donat el govern. Aquí hi ha un tribunal, el TCJ, que ha dit tinc dubtes sobre... No, de moment no ho ha dit. Ha dit, de moment paro, torno a la data inicial del 14 de febrer, ara m'ho estudiaré, però els diu a vostès, govern, els hi demano que facin unes al·legacions responent a tots aquests dubtes que tenen els que han presentat recurs. I perdonin-me els juristes que estan aquí si no ho expreso del tot bé, però dic, què plantegen des del govern per reafirmar aquests arguments esgrimits
del decret i per respondre als dubtes que tenen els que han presentat recurs. Què farà el govern? El modificaran, aquest decret? Rectificaran alguna cosa? Jo crec que el que ha de fer el govern és ara presentar al·legacions, perquè és qui ho ha dit és el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que a més ho ha resolt en ple, unes mesures cautelaríssimes, que vol dir que la Generalitat no ha estat escoltada perquè és la previsió legal en aquesta situació, que considere que, de forma instrumental, per evitar que es lesioni un dret fonamental a una persona que ha interposat un recurs. Però, en tot cas, ara hauríem d'entrar en la fase d'al·legacions per part de la Generalitat, en què la Generalitat ha d'explicitar tota aquesta situació sanitària i les dades sanitàries, que efectivament tot això saben vostès que forma part de l'expedient en el que ha format part el decret. En aquest sentit, el decret no és un decret que aïllat, que no té en compte doncs, la situació de pandèmia, l'informe de la Comissió Jurídica Assessora, el que ha dit el síndic de Greuges, el que els partits polítics, l'acord dels partits polítics en aquest sentit de posposar, no de suspendre, posposar, i a més amb una data certa d'eleccions, no amb un dia incert de l'elecció. I també assenyalava el que havia sigut diputat del Partit Popular que el que no estan d'acord, alguns grups no estan d'acord, és amb la data, però sí en posposar les eleccions del 14 de febrer i aquest és l'acord que es va arribar en el Parlament de Catalunya. Però vostès no les van posposar, consellera, vostès no les van posposar les eleccions. Va quedar en suspens el procés. Però amb una data certa. Per tant, podem dir... I el contingut del propi decret... L'advocat Marc Molins va fent que no amb el cap, conseller. Jo entenc la posició del Marc Molins i entenc perquè amb dret ja ho veuen. És a dir, tothom opina. I uns amb més criteri jurídic com el Marc i d'altra gent amb molt poc criteri jurídic com alguna cosa que he sentit des d'ahir fins aquest matí. Però en tot cas, insisteixo, els serveis jurídics de la Generalitat treballen molt bé. Van fer la redacció del decret, el van tenir en compte amb els informes de la Comissió Jurídica Assessora. Per tant, insisteixo en aquesta qüestió. Sí. Ara, si els tribunals poden treure punta a les qüestions, que si la paraula que s'utilitza no és de tot precisa o l'altra paraula hauria de ser més precisa, jo no, ja no li qüestione, perquè de resolucions judicials en tenim tantes com plets es plantegen en els tribunals. Però també hi ha una altra qüestió que vull plantejar. En el País Basc i a Galícia doncs, també es van suspendre les eleccions. I em diran vostès, bueno, estàvem en una situació de restricció total dels drets. Sí, de confinament domiciliari. Sí, però també estem a sota el paraigua d'un estat d'alarma amb una restricció d'una sèrie de drets. No absoluta, però sí condicionada. I jo insisteixo en aquestes qüestions. Una contesa electoral, la del 14 de febrer, insisteixo, en la situació en la que estarem, la mobilització en un únic dia de 5 milions de votants, amb una situació pandèmica que ronda les 200.000 persones confinades i que a dia d'avui, que és una veritat, és a dir, una dada objectiva, 613 persones a les UCIs. Bé, doncs la previsió de fer-ho el 30 de maig doncs, té a veure amb una situació de millora de la pandèmia, amb una situació de vacunació, amb una situació també d'acabada de l'estat d'alarma, insisteixo, i nosaltres el que hem de ponderar són tots els drets alhora. Consellera, em deixa que des de la taula, perquè tots estan amb una actitud que noto que si poden saltarien. Preguntes molt breus i si la resposta és breu, millor, m'hi cabrà tot. Carles, va, comença. Sí, consellera, jo el que li voldria, o un dels dubtes que tinc i li voldria plantejar és quina garantia hi ha que el dia 30 de maig no hi hagi un nombre de persones que no puguin exercir el seu dret. Ara mateix el síndic les ha quantificat en 200.000, però posem pel cas que fossin, doncs, no sé, 85.000. I que les UCIs, en lloc d'estar en 610 o 620, estiguessin doncs, en 430. Amb aquestes xifres es poden celebrar les eleccions o llavors hi haurà un altre ajornament? Perquè si aquest és el fonament, si aquest és el principal fonament, el de la garantia de la salut, òbviament, en el qual ningú discrepa, aquesta garantia no la podrem obtenir fins que tinguem una immunitat de grup.
Bé, jo crec que la situació de la pandèmia actualment i la previsible el 14 de febrer és molt pitjor que la previsió que es té en el moment que jo li plantejava del mes de maig, també per la situació estacional, per la situació de la vacunació i, evidentment, també perquè les mesures que s'han anat adoptant de restricció de la mobilitat i de la interacció fan que la previsió, és veritat que estem en una situació d'incertesa permanent, perquè la pandèmia, doncs miri, fa un any ningú es podia imaginar que pràcticament estaríem un any de la manera que estem amb restriccions de mobilitat i de llibertat de moviments i d'interacció. Però, en definitiva, és previsible, atenent doncs, els indicadors mèdics i de salut, que estarem en millors condicions que les que estem ara o el 14 de febrer. Pregunta del Rafa. Pregunta del Rafa López. Gràcies, senyora consellera, senyora Capella. També s'ha de reconèixer que si estarem en la situació que estarem el dia 14 és perquè es van prendre unes decisions el 18 de desembre sobre la pandèmia, sobre com gestionar les pandèmies i les restriccions. Això passa el 18 de desembre, estàvem en estat d'alarma el 18 de desembre i van ser molt crítics, fins i tot, els epidemiòlegs sobre les restriccions que s'havien programat a tot Espanya, no només a Catalunya. I és el 21 de desembre quan es decideix, hi ha una decisió de la majoria del govern, d'acabar amb la legislatura. La meva pregunta és, enmig d'un estat d'alarma, vostè considera que era prudent acabar amb la legislatura, renunciar a nomenar Pere Aragonès president, dissoldre el Parlament, finiquitar la legislatura i trobar-nos en la situació que estem ara? Bé, aigua passada no mou molins, eh? Si, jo, la veritat, la previsió que tenim cada vegada que s'adopten mesures és doncs, que baixarem en la situació pandèmica. El que sí que he de dir que les mesures serveixen per frenar, per evitar el col·lapse de les UCIs, per garantir també doncs, la salut i la integritat, no únicament física, també la salut mental de les persones. I, en definitiva, es van adoptant mesures que en el temps ens donen la raó, no? Intentar arribar a l'antiplà aquest, no? De baixar del pic i arribar a un antiplà que ens permeti baixar. En aquest sentit, jo li podria dir, era previsible que la Junta Electoral Central doncs, fes el que va fer en relació al president Torra quan encara no era ferma la inhabilitació del president Torra? Doncs no. Aquella resolució no era previsible, no havia passat mai i, per tant, també el van suspendre dels seus drets de forma automàtica, sense que el Suprem encara s'hagués pronunciat. Per tant, la situació de Catalunya ha anat condicionada permanentment a situacions que han tingut a veure amb els tribunals, doncs també, i que la previsió de que s'esgotés la legislatura té a veure també amb una situació d'inhabilitació, doncs també. Dit això, doncs en aquest moment i consultats els partits polítics i treballat en una taula de partits polítics, els partits polítics es posen d'acord en una cosa, en posposar la contesa electoral. Després n'hi ha un que es despenja amb la data. Hi ha un partit polític, casualment, el que en aquest cas encapçala o encapçalarà la llista a l'actual ministre de Sanitat. Per sí, tant, consellera. Els partits estan d'acord en posposar. L'última pregunta, si em permet. En cas que se celebrin les eleccions el 14 de febrer, està en risc la legitimitat de les eleccions i del resultat? Jo no diré mai que estiguin en risc. El que sí que és veritat que nosaltres diem hem de ponderar la salut, la vida i l'exercici ple dels drets democràtics. Llavors, és veritat que la situació de la pandèmia doncs, fa que tothom tinguem doncs, els nostres recels i que la llibertat plena de moure't com et movies quan no teníem restriccions doncs, no existeix. No existeix i, per tant, això pot afectar la participació, segurament. Això pot afectar a l'organització per la composició i, per tant, per la constitució de les meses, doncs també. I això, doncs, però, ho haurem de veure. Però el govern del que vostè forma part, consellera, està en condicions de garantir-nos que si les eleccions són el 14 de febrer ho podem fer, podrem votar amb garanties sanitàries? El govern farà tot allò possible perquè les eleccions es puguin celebrar amb les millors condicions. Insisteixo, ara, doncs el 14 de febrer, amb la projecció que tenim en aquests moments, doncs és veritat que sanitàriament doncs la situació és molt complicada. És molt complicada des del punt de vista doncs, sanitari, mèdic, i que, per tant,
doncs hi haurà d'haver un grau d'exigència molt més alt. Però, en definitiva, jo, per exemple, pensava com es pot garantir efectivament doncs, que les millors condicions, doncs, per exemple, que el vot per correu es pogués habilitar fins al dia abans de les eleccions, que la jornada electoral no s'esgotés en un únic dia, totes aquestes condicions que els explicava al principi de la meva intervenció, que no estan en mans del govern de la Generalitat. Pel que els deia, qui té les competències i la capacitat és el govern de l'Estat i, a més, perquè estem en una situació d'estat d'alarma, de limitació dels drets, i que, per tant, s'han d'habilitar circumstàncies que facilitin més garanties. Consellera de Justícia, Esther Capella, gràcies per atendre'ns. Que tingui bon dia. Moltes gràcies a vostès, que tinguin un bon dia tots plegats. Adéu, gràcies. Bon dia. A veure, un minut em queda. Advocat Molins, què jo podem dir? Sento un respecte enorme per l'Esther, la companya, i per la senyora consellera de Justícia, per la senyora Esther Capella, en les dues dimensions. No tinc cap dubte de que la decisió pot tenir un rerefons totalment honest, és a dir, no tinc cap dubte, però s'ha de fer bé. Perquè si deixa dubtes en aquesta litúrgia, en aquest punt de la litúrgia democràtica, que és la contesa electoral, si es generen dubtes,